Ahir la Societat Musical Instructiva Santa Cecília va celebrar la inauguració oficial del curs acadèmic de l'Escola de Música i el Centre Professional de Música, en un acte que va servir a més perquè alguns dels alumnes passaren a formar part de l'orquestra juvenil i banda juvenil. El director del centre, Juan José Ortiz, explicava a Cullera TV la importància de la formació musical i les especialitats que es poden cursar en el centre. La veritat que el centre està funcionant prou bé. Conforme està l'assum està molt bé, perquè enguany també tenim quasi uns 200 alumnes matriculats i pràcticament se dona tota l'especialitat de l'any passat. Tot el que és el vent madera, el vent metal, corda, anàlisis, pràcticament és el mateix, se dona tot el que és la partitura d'orquestra, diguem, i damunt dediquen anàlisi reforçat en la història de la música, lo normal que se dona en centres professionals en tots els puestos. El que sí que volem destacar és que n'hi ha també per escola d'adults, que fem una quidra perquè la gent que s'apunte. El que és el que nosaltres diem l'acadèmia, tot l'alumnat, per exemple, n'hi ha gent que està en el conservatori i ve així a repassar obres, concerts, lliçons, o vol preparar-se més estudis, fins inclús gent que està fent el superior, també ve a preparar-se amb nosaltres. La inauguració del curs compta amb la presència del doctor en Educació Didàctica de la Música i assessor de la Federació de Societats Musicals, Remigi Moran Navasquillo. Moran destaca en el seu Parlament la dificultat de mantenir centres d'ensenyances professionals com el de Santa Cecília, que depenen de subvencions públiques, i assegura que totes les societats musicals, amb el suport de la Federació de Societats Musicals, haurien de potenciar les escoles de música. Jo penso que el camí és això, o sigui que no es tracta de pensar si Santa Cecília Cullera hauria de pensar en tenir només una escola de música o una escola de música i un centre reconegut d'estudis musicals. Seria una gran escola on es pot fer tot, sense la preocupació de les ajudes, perquè les ajudes van anar a menys. Això és indiscutible. I encara, a la Comunitat Valenciana, podem donar gràcies, o sigui que podem donar gràcies, entre cometes, perquè sí, conceben unes ajudes que veren quan veren, ara mateix encara s'ha cobrat el 2012. Tot seguit tingué lloc una xerrada a càrrec de Remigi Moran, qui parla dels beneficis de l'estudi de la música en els xiquets. Ara, els que ens dediquem a la didàctica de la música, ens toca de vegades demostrar allò que ells tenien tan clar, que la música és bona, que realment una persona necessita de les arts i de la música en particular per a millorar. I per això, de fa 3-4 anys per aquí, hem llançat campanyes com la música per a combatre el fracàs escolar, la música per a combatre l'abandó, campanyes que van funcionant i fins i tot han donat els fruits. Sense anar més lluny, el mes de juliol, el president de la Federació de Societats Musicals va estar reunit a Madrid amb el ministre d'Educació, el Ministeri, la consellera d'Educació de València, i aquesta reunió va comportar el que la música es convertirà en matèria troncal a la comunitat autònoma, o sigui, la troncalitat autonòmica. En acabar tingué lloc una audició. En primer lloc, toca l'orquestra juvenil amb els seus joves músics incorporats. L'agrupació dirigida per Javier Pallàs toca obres de Vivaldi, Mozart i Piazzolla. Després va ser el torn de la banda juvenil, qui va viure un dels seus moments més emotius amb l'intercanvi de batutes entre l'anterior director, Salvador Martínez, i l'actual Enrique Sapinya. La banda va fer sonar obres de Guillermo Ruano, El pas doble La vereda, d'Òscar Navarro, i Highlights from Cheese, d'Anderson.